coneixes de Catherine Sullivan, Inge Lehmann, Katia Kraft? Han fet grans aportacions a l'exploració de l'espai, la tectònica de plaques i la vulcanologia. Però la història, escrita gairebé sempre en masculí, no les ha inclòs en els seus textos. El llibre Gees, dones que estudien la Terra, vol posar en valor les contribucions d'aquestes i d'altres destacades investigadores en l'àmbit del coneixement geològic. És hora de visibilitzar les científiques que la història ha ignorat i reconèixer el seu important paper en el desenvolupament de la ciència i la humanitat.